Benvingudes, benvinguts a Berga Digital 9. Avui al programa L'Entrevista tenim amb nosaltres Màrius Rubiralto. Benvingut. Bon dia. Va ser rector de la UB, després secretari d'Estat d'Universitats l'any 2008 i amb el canvi de govern el 2009 secretari general d'Universitats. Li va tocar implementar el Pla Bolonya. Quina experiència ens pot explicar d'aquesta implementació? Era necessari adaptar les universitats espanyoles al nou pla europeu? Bé, tal com has indicat, em va tocar des dels dos costats. Inicialment, com a rector, ja s'havia desenvolupat en l'any, uns anys abans, tot el procés, i és evident que teníem molt clar que Europa anava cap a una situació nova, un nou model, i quan em va tocar en l'àmbit del govern sabia que era la part més delicada i més difícil. Em vaig resistir moltíssim a acceptar perquè sabia que era molt complicat el procés que vindria i que pràcticament va ser l'any 2008, 2009 i 2010 i vaig poder negociar d'alguna manera el que a més de l'àmbit d'universitats i per tant del Pla Bolonya en el Ministeri em toqués el tema una part important de recerca de les universitats i en aquest sentit doncs vam poder equilibrar una mica les obligacions. Però posteriorment el transcurs dels aconteixements van fer que pràcticament ens dediquéssim durant tot l'any 2008 i 2009 a la problemàtica que havia ocasionat l'obligació que tenia Espanya d'incorporar-se en l'espai europeu d'educació superior. Quines dificultats creia d'entrada que tenia aquesta adaptació del Pla Bolonya a les universitats? El problema més important era que necessitava diners que no s'havien previst i per tant no estaven en el pressupost. Ara que tenim una època en què veiem la dificultat econòmica dels pressupostos autonòmics i de l'Estat, en aquell moment es veia que no hi havia a l'horitzó una planificació plurianual i per tant això feia molt difícil que la gent entengués que el model aniria acompanyat de les millores econòmiques. Quan ja es comença la primera frase feta, que era a cost zero, i es veia que allò sortiria malament. Tot i així, hi havia moltes accions que s'havien de prendre, que es van prendre, que no tenien cost, i aquestes eren la part positiva del canvi. Vostè, en una entrevista l'any 2009 al País, va dir que tindria en compte tots els estudiants a l'hora de prendre aquestes mesures. Creu que ha complert la seva paraula amb l'implementació? Home, jo no estic molt satisfet. La veritat és que, independentment de com ara el govern del PP estigui tractant els estudiants de les universitats, vàrem lograr en un temps no fàcil constituir el Consell d'Estudiants de l'Estat, que es va reunir diverses vegades i va començar a treballar i que en aquest moment està encara legalment viu, tot i que el govern actual no l'utilitza com una eina important. Per nosaltres aquesta havia sigut una il·lusió, que una part important de tot el canvi es fes a través del diàleg amb els estudiants, però aquest diàleg s'ha d'articular d'alguna manera i la idea era constituir un Consell d'Estudiants que fos en certa manera acceptat per gran part dels moviments estudiantils, el qual volia dir que dintre hi havia d'haver-hi gent antisistema, gent contrària a Bolonya, gent contrària al diàleg amb les pròpies institucions, i jo crec que això es va lograr. Les primeres reunions crec que van ser molt positives perquè tothom va tenir la llibertat d'opinió i fins i tot hi havia opinions gens favorables en el propi govern que vam tenir evidentment que aguantar estoicament com a democràcia que volia ser aquesta estructura. Algunes reivindicacions potser més sonades era que era una privatització encoberta, el Pla Bolonya, que no permetia als estudiants treballar mentre estudiaven. Creuen que tenien raó amb alguna de les coses que indicaven? A veure, jo crec que tenien tota la raó, eren pors que estaven justificades. Fonamentalment estaven dedicades a dues paraules claus, la privatització i la mercantilització. L'únic problema és que els exemples que s'utilitzaven xocaven moltíssim a nivell general perquè no eren exactament el camí. Per exemple, per explicar la mercantilització s'utilitzava la idea que les universitats
gestionaven una part de la recerca amb el sector privat i, per tant, tenien un article en la llei que permetia establir convenis amb empreses per transferir coneixement i per arribar a acords econòmics. Vostè creu que això és necessari, no? Això ho fa totes les universitats del món, totes les públiques del món, i per tant era un tema que no tenia per què ser més mercantilista aquí que en un altre lloc. El problema era quins són els límits d'aquesta acció, i els límits els posa la pròpia Consell de Govern, que indica amb quines empreses pots tenir una relació i amb quines no. Per exemple, algunes universitats catalanes van dir que no farien cap acord amb empreses que anessin per invertir en armament, i hi ha hagut altres que han sigut empreses que no tinguin una ètica clara a nivell de la producció o que utilitzen nens per produir. Aquests elements estaven a sobre la taula, però el tema de la mercantilització és un tema molt important. El segon, el tema de la privatització, en tant en quant els recursos públics eren petits, i per tant el que ja es veia és que a la llarga hi hauria fer pagar als propis estudiants el cost dels estudis. Aquestes dues accions van ser en tot moment molt presents i vàrem procurar que totes elles estiguessin com a mínim analitzades. En l'àmbit de la privatització, el problema que vam procurar fer era pactar amb els propis estudiants i amb una part del professorat que podria haver-hi un augment del preu per actualitzar una mica més el percentatge, però sempre amb una proporció equivalent pactada del nombre de beques que hi hauria en el sistema. Per tant, es va fer un acord en el que en N anys es aniria pujant el nombre de beques i es aniria pujant fins a un màxim pactat. Per tant, si el màxim era el 20% del cost real, doncs es mantenia sobre aquest 20%. Hem arribat fins al màxim? Sí, el problema quin ha sigut? Bueno, no totes les comunitats, però a Catalunya sí. El problema quin ha sigut? Que es va trencar el pacte. Es van apujar els preus, no les taxes, que sempre es parla de taxes, són els preus reals, sobre el que costa, i no es van portar a terme les millores en l'àmbit de beques. Clar, el problema de la desigualtat és aquesta. Si els que realment necessiten que els hi paguin els estudis no tenen les beques adequades, encara que pugis €1, és una situació injusta. I quin ha sigut el problema? Que amb el temps la gent ha oblidat quina era la línia estratègica que s'havia posat a nivell espanyol. Era la d'arribar al percentatge de beques, d'inversió en beques, equivalent a l'OCDE, que era... Això és l'estratègia 2015? Era una part, però després parlarem de l'estratègia, que ha sigut també molt criticada i que en certes parts de l'estratègia era clarament tal com s'ha vist ara, perquè el govern actual ho ha eliminat. Eren línies molt progressistes. Una d'elles era la d'arribar al mateix percentatge que la Unió Europea o que l'OCDE a nivell de beques. Nosaltres estàvem, quan jo vaig arribar l'any 2008, amb una inversió aproximada del 0,07% del PIB en beques, amb inversió general, amb ajuda. Aquest 0,07 havia d'arribar en l'any 2015 com a mínim al 0,2, el qual volia dir una pujada substancial. En el període 2008-2010, tot i la crisi, es va poder pujar i vàrem arribar pràcticament al 0,1, el qual vol dir que encara quedava un altre 0,1% per fer, al voltant de 1.000 milions. És evident que això no ha sigut així. No només s'ha frenat, sinó que s'ha oblidat aquest horitzó i a la vegada el que s'ha dit és que el percentatge que quedi ho han de pagar les comunitats autònomes si ho volen. Per tant, en el moment en el que es canvia la regla del joc, també la gent acaba d'oblidar que hi havia un acord clar que la part basal de beques per l'estat espanyol equivalent a la mitjana europea havia de ser pagada per l'estat espanyol i després eren les comunitats autònomes les que equilibraven alguns desajustos que hi havia, com en l'àmbit de Catalunya, entre el nivell de renda de la comunitat i el nombre de beques que li toquen pel programa que hi havia establert. Clar, perquè ara ens trobem que els graus, molts dels quals han pujat fins al 60% el seu preu de taxa de l'estudiant. Això comporta que molta gent potser es pugui quedar fora del sistema universitari. Això no té res a veure amb el model d'excel·lència que potser pretenia vostè implementar en el seu mandat. Aquest és un tema molt clar.
Si el tema de l'accés no està garantit, facis quin facis el preu, hi ha una injustícia. I per tant, aquí el que vam tenir molta cura era de treballar sobre un dels elements que s'ha parlat molt poc. En l'àmbit del BOE, en dèiem els umbrals, les umbrales, que era el nivell de renda mínima a partir de la qual tothom que no tenia aquesta renda tenia garantit el poder estudiar. Aquesta renda era molt baixa, el qual volia dir que l'objectiu que ens havíem proposat era anar-la pujant perquè cada vegada hi haguessin més famílies que estiguessin incorporades en aquest umbral, en aquest llindar en el que es garantia el dret a l'estudi. Quin és el problema? El problema és que si tu no augmentes aquest llindar i el mantens fixe, cada vegada amb la situació de crisi que hi ha queden més famílies fora del llindar. I si a sobre incorpores un segon element, que és el del rendiment, i aquest element del rendiment el poses, diguem-ne, des d'una fórmula molt poc equilibrada amb la resta de la política general... Perquè el ministre Wert parlava del 6,5. Ara, en teoria, s'ha fet enrere. No, ara el que he vingut a dir és que hi ha dos ajuts importants. O sigui, hi ha 3 nivells. El llindar, a partir del qual un té garantia de beca, i per tant és un dret que té. Sobre aquest llindar té matrícula gratuïta, per tant el preu del cost, encara que pugin al 100%, és gratis, el qual implica que si totes les comunitats autònomes pugessin al 60%, qui ha de vigilar és el govern de l'Estat perquè ha de pujar els seus pressupostos per poder-ho pagar, i què és el que fa? No puja el llindar, de manera que no li surti molt car. I després hi ha el pagament de l'ajut perquè aquesta persona que estudia no treballi, que és la beca. Clar, si una persona a la seva família el que l'inclinen és que vagi a treballar per posar un sou a la família, té 2 problemes, el pagar la matrícula i a la vegada tenir un sou cada mes. I aquesta és la segona part. El que s'ha fet ara amb la llei és que per tenir matrícula gratuïta és el 5,5, però per tenir l'ajut de beca és el 6,5. Aquí està una mica el problema. No és que s'estigui en contra del rendiment, però el problema del rendiment és que les persones quan arriben a la universitat la desigualtat ja s'ha produït a nivell de renda familiar des de l'ensenyament primari. Per tant, s'ha de saber posar un rendiment acoplat al rendiment de la persona un cop ha entrat a la universitat, i aquest és l'element que ja s'estava treballant i que jo crec que de cop s'ha posat en marxa, però trencant l'equilibri. Jo crec que el tema de beca, sempre ho havíem dit, és un sistema molt preuat i a la vegada molt trencadís, que s'ha d'anar molt en compte i s'ha de posar un equilibri entre tots els elements, entre l'element del preu final de la matrícula, entre el que és l'ajut de beca, tant de matrícula com de lo que és l'ajut a l'estudi, i evidentment després està el tema del llindar, que és molt important. Si tu tens un llindar molt baix, la major part de famílies estan fora del llindar i quan els hi puges tenen un problema. Si tu diguessis qui no pot pagar aquesta quantitat de diners, el poses dintre del llindar, no hi hauria cap problema perquè realment el que faria seria que la gent que pot, la classe mitjana alta que pot pagar, pagaria una part del preu real, que ja hem dit que és el 20%. Seria just, però I ens acostaríem a un sistema just, i evidentment el que faríem és procuraríem que paguessin una part del cost les persones que utilitzen els estudis i no tota la gent a través dels seus impostos. Aquí hi ha una discussió molt històrica, que és sobre els estudis universitaris a qui beneficien. Si tu vens a dir que beneficia l'individu, com segurament diu l'equip del ministre Wert, aquesta persona és la que es beneficia, ho ha de pagar tot. Aquesta és la idea de les privades. Tu et beneficies, tu pagues tot, després ja recuperes. En l'àmbit de l'altre costat no és aquest, és que la formació superior és un benefici per l'individu i és un benefici per la societat. Per tant, aquest benefici per la societat té un valor determinat, que és el preu del 70% o el 75%, que és el que paga la subvenció general dels fons de l'Estat. Aquest augment de recursos
entenc que anava relacionat amb el mètode d'ensenyança que planteja Bolonya. En principi hi haurien d'haver-hi classes més reduïdes, més pràctica, perquè els estudiants siguin partíceps de la seva docència. El fet de que s'hagi implantat amb menys recursos i no s'hagi pogut portar a la pràctica això, no ha sigut contraproduent el fet que s'obligui a fer unes pràctiques determinades amb assignatures que potser no ho requereixen, o això ja ha sigut com un efecte contrari al que pretenia? Jo no crec que hagi sigut un efecte contraproduent, però no ha sigut tan beneficiós com si s'hagués aplicat tal com estava previst. És obvi que la millora no podia venir de l'augment de taxes, això, o de l'augment de preus, era una tonteria. El Pla Bolonya era un pla que en molts països europeus es va implantar uns anys abans, per tant ja portaven uns anys d'avantatge respecte a l'estat espanyol, però era una voluntat d'un país per millorar la formació superior de tota una població. I per tant hi havien d'invertir diners. Aleshores aquí està si tu hi creus o no hi creus. Si tu creus que un país tira endavant amb formació i amb investigació, inverteixes. Si tu creus que independentment del que tu facis el país tirarà endavant, doncs deixes d'invertir. Aleshores en aquest moment ens trobem amb una frenada en la inversió de les universitats, més aviat una disminució important, i una frenada de la recerca, també de manera important. Què vol dir això? Vol dir que no es valora suficientment. Això ara, però en el moment que es va fer tampoc hi va haver un acord tan gran entre tots els partits per provocar i per pressionar també en el Partit Socialista que hi hagués unes inversions importants en universitats en un moment on el 2008 la crisi ja havia començat i per tant el Ministeri d'Economia d'una manera més fina estava apretant contínuament per anar trencant models socials en el sentit d'anar reduint els pressupostos que es dedicaven a les universitats. Quin és el problema? Que els països que segurament perquè la crisi els hi ha afectat diferent però que han continuat invertint es troben amb unes universitats que continuen sent potents. Alemanya és un exemple però també els nòrdics. En canvi els països mediterranis, Portugal, Espanya, Grècia per descomptat, Itàlia, però també França en certa manera, s'han trobat afectats perquè tot el canvi del model ha vingut en un moment en què tots els diners que s'havien dit que es posarien, els que ho van dir, Espanya no ho va dir perquè no tenia, però els que ho havien dit tampoc els han pogut posar de tal manera que avui, si escoltem els discursos europeus, el tema, diguem-ne, de l'espai europeu d'educació superior no està en la primera línia del discurs dels polítics. Jo crec que el tema fonamental de l'educació superior, tal com s'entenia, i la crítica que hi va haver aquí, a nivell espanyol, la crítica a Polònia, que es va fer inicialment, a part d'aquests temes que hem dit, que són importants per part dels estudiants, hi havia una discussió filosòfica per part d'un grup important de professors, normalment de les àrees d'humanitats, de sociologia, que veien, que visualitzaven en el futur i veien que si les coses acabessin malament, com han acabat, per la pròpia crisi actual, en realitat s'hauria perdut en el camí una part important de la prepotència que ha de tenir en el sistema d'educació superior les humanitats, la cultura en general. I per tant que acabaria només donant importància a la rapidesa de la formació mínima amb competències i amb coneixements per entrar en el mercat de treball, que és una part, però no era tot el tema de Bolonya. Realment Bolonya, quan es va fer, i coneixem encara gran part de les persones que ho van moure a Bolonya, per això es diu Bolonya, el procés aquest, eren gent molt demòcrates, gent que realment estimaven la Universitat Europea i que creien en el sistema d'Unió Europea i per tant que volien també que la construcció europea fos no només amb mercaderies, amb capitals, fos un espai mogut també per l'educació superior. Per tant, jo em crec aquesta gent que ho va fer-ho. El que passa que al final el que resulta és en una situació de crisi com l'actual és que acaba reduint-se tot el sistema cap a elements pràcticament de formació dedicats a un mercat que ja hem vist en els últims 2 anys o 3, que és un mercat sense escrúpols, per tant que tampoc en aquest moment està ajudant gaire a l'ocupació dels nostres graduats. Per tant, hem fet
tot un procés de canvi perquè es puguin graduar amb unes condicions determinades que estiguin adequats pel món laboral europeu, i quan acaben és el moment de més precarietat. I això és una gran contradicció del procés de Bologna, que no és culpa només de l'àmbit universitari, òbviament, perquè nosaltres només hem fet la part que tocava per la preparació, però jo crec que el sistema econòmic i el propi mercat ha sigut molt egoista en aquesta situació i realment no ha sapigut estar a l'alçada, i d'alguna manera hem entrat en aquesta dinàmica de que tenim la societat més ben formada, la tenim més precària que mai. Per anar acabant ja, vist la situació actual del sistema universitari català, quines perspectives de futur creu que tenen els estudiants actuals? O sigui, cap on anem? A nivell català tenim tots molt clar que la dificultat ha sigut tenir els fons econòmics per fer un sistema propi. Tot i això, s'han fet algunes decisions encertades, com que transformar una part de l'increment de les propis preus de matrícula en unes beques d'equitat, la qual d'alguna forma es procura aquesta progressivitat, tot i que hi ha un error de base, i és que si en el govern espanyol havien d'entrar 100 milions, amb el programa català només n'entraran 20, el qual vol dir que pel camí hem perdut una part molt important de recursos que han de continuar exigint-se. Jo crec que el model de beques inicial caldria continuar-lo exigint perquè era clau per l'equilibri i per la pau social a les universitats. De totes maneres, a nivell català, el sistema universitari ha perdut competitivitat al baixar els pressupostos. En aquest moment estem en una situació difícil d'entendre, i és que els professors que hem format a l'estranger, que han tingut més precaris, però que estaven esperant arribar a fer el canvi generacional, els estem traient ara abans de fer el canvi. Jo crec que aquest és un tema que està mal plantejat, que segurament la crisi no ho ha deixat fer d'una altra manera, però que ho pagarem molt car, perquè no hem sapigut preparar una gent que facin el relleu generacional ordenadament, com havíem previst, i que el fessin en un temps determinat, i que d'alguna manera, quan tots els que ara estem a la part final de la nostra vida acadèmica ens jubilem, haguéssim trobat ja un entorn preparat i planificat. El que està passant és persones, com veig cada dia, que s'han format a fora, que han tingut una beca Ramon y Cajal, o que han tingut beques postdoctorals, que han anat a universitats importants europees, que s'han format i ara tornen, i en lloc de dir ara tenim 5 anys de progressió per arribar a competir amb igualtat de condicions, però per una plaça ara els hi diuen doncs no hi ha prou diners, hem de retallar, etc. Jo crec que aquesta és dels 3 problemes que tenim un dels importants. Estem perdent talent, doncs. No només perdem talent, sinó perdem la il·lusió per crear un sistema competitiu, perquè la gent que s'ha format millor creurà en altres sistemes, però no amb el nostre, que l'ha deixat a la intempèrie, que l'ha deixat en precari i després no sap col·locar-lo. I després perquè no hi ha hagut imaginació, segurament, perquè no hi ha hagut prou temps per meditar-ho amb la crisi, però entenguem que el que estem en aquest moment retallant és unes escorrialles en relació a la quantitat de diners que s'ha tingut que donar per equilibrar tot el sistema financer o els sistemes de bombolles que hi havia. Que hagin de marxar un nombre de professors en les primeres etapes de la seva carrera per unes quantitats d'estalvi que poden rondar entre els 10 o 15 milions d'euros, jo crec que la societat s'hauria de poder permetre el no utilitzar aquestes retallades. Retallades que jo crec que també han obligat a Catalunya a fer-les i d'alguna manera hem caigut a la trampa. Per tant, ara nosaltres també estem a dintre d'un sistema que és més important l'entorn econòmic que ens mou que no la dels propis valors i la de l'objectiu final. Jo crec que un país que vulgui construir-se sense un sistema de cohesió social, amb un sistema de beques adequada, amb un sistema d'investigació potent i amb un sistema de professorat jove, competitiu, internacional, creatiu, il·lusionat, sense això difícilment es pot construir. I ara estem fent el contrari, estem posant desconfiança en els estudiants, tant per l'àmbit de l'accés com per l'àmbit de l'ocupació, al final. Estem posant desconfiança a aquells que han donat molt per la universitat pública
i que en aquest moment veuen que la universitat pública no està fent els esforços, o com a mínim no sembla que els faci adequadament. I després el tema de la investigació. La investigació és una de les accions més importants pel progrés i el desenvolupament econòmic d'un país, i en qualsevol cas en cap hi cabria l'entendre que podem anar cada any canviant amunt i avall les inversions en recerca d'una manera que fan difícil programar. Fa pocs dies sortia la pròpia crida del CSIC, una institució estatal. Jo no puc acabar d'entendre que el mateix passés a França o a Alemanya, no? A nivell català tenim una situació una mica diferent, perquè aquí sí que el conseller Mas-Colell té una preocupació específica per la recerca catalana, que ha costat molts anys de fer-la, però evidentment les competències que té econòmiques en l'àmbit de recerca són molt petites i, vulgui o no vulgui, haurà de fer molts esforços per protegir aquest tsunami que ve contrari a la recerca per part de l'estat espanyol. Bé, ha estat molt interessant la reflexió final, també, sobretot, per saber cap on anem. Gràcies per haver estat avui amb nosaltres. No sé si vol fer algun apunt final. No, home, agrair moltíssim que també amb aquestes preguntes s'hagi pogut reanalitzar una mica la situació d'aquest procés, que ha sigut uns anys complicats, però que en qualsevol cas caldrà amb el temps anar païnt quines coses estaven ben fetes, quines coses s'hauran de recuperar, i en qualsevol cas quines coses també ens vàrem equivocar, que segur que n'hi ha moltes que ens vàrem equivocar. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies a vostès també. Fins la propera.